Benvingudes i benvinguts al curs ChatGTP i Copilot en el context de les assignatures de programació i enginyeria del software. Jo sóc en Marc Alier i aquest curs el faré en col·laboració amb el meu amic, el professor Daniel Amo, de la Universitat de La Salle. Doncs bé, deixeu-me que us expliqui una història. L'altre dia el meu fill em va demanar que generés un QR per un treball que havia de presentar en l'institut. I vaig pensar que podia entrar a Google, buscar una web que em generés un QR i llavors doncs, tindre els problemes de sempre, amb publicitat, que t'agafessin les dades, et demanessin que et registressis o alguna altra cosa per l'estil. Va fer una mica de mantra i vaig pensar, jo puc fer un programa que faci QRs? I que, doncs potser sí. I llavors vaig pensar, doncs, com ho faré? Doncs potser puc anar a Stack Overflow, preguntar si hi ha alguna llibreria que ho faci, començar a fer una miqueta de copy-paste, però després vaig dir, escolta, mira, tinc el ChatGPT aquí. Li vaig a demanar, escolta, pots generar un programa en Python que donada una URL em generi un codi en QR? Tinc el Python instal·lat en l'ordinador i el puc executar. I em diu, sí, escolta, instal·la't aquesta llibreria, QR Code, i fica aquest codi i et generarà un QR. Doncs, dit i fet, ho vaig copiar el codi en el meu editor de text, ho vaig gravar en una carpeta, ho vaig executar i em va generar un QR que va funcionar, em va anar cap al domini d'exemple. Llavors vaig pensar, escolta, jo vull que aquest programa, això vull que em funcioni per sempre i per tant, en comptes de tindre que editar el codi, el que puc fer és que doncs, tindre una aplicació d'aquestes de terminal, que jo li dongui un nom una URL, un nom de fitxer i que em generi el QR amb el nom de fitxer que jo li dic. Però no me'n recordava com agafar els arguments de Python, tants llenguatges de programació al final no se'n recorda, i vaig dir, en comptes d'anar a Stack Overflow i buscar, li demano a ChatGPT que em digui, escolta, com ho fas això? Em va donar, doncs em va recordar que hi havia la llibreria System i que 6.argb és el paràmetre, molt bé, ho vaig agafar això, i llavors el que vaig fer va ser combinar el programa que m'havia donat abans amb aquest programa, els vaig combinar, vaig fer algun error doncs, sintàctic i lo típic, ho vaig executar un parell de vegades i al final va acabar funcionant i vaig executar-lo i després d'algun error doncs em va guardar un QR i vaig aconseguir doncs, això, doncs, que tindrà el QR doncs, en aquest cas cap a la meva pàgina web i després ho vaig fer servir per al QR del meu fill. Però després vaig pensar, em sembla que has fet el passerell, Marc, perquè si te'n vas a ChatGPT i li demanes directament que et faci el programa, que te'l faci tot, i et guardi això en un sol, que agafi els arguments i et faci el QR, potser t'ho fa i resulta que sí, que em va donar, em va generar el codi, em va explicar com era, vaig copiar-ho, ho vaig executar i va funcionar. Da, va funcionar. ChatGPT de cop i volta, una eina que acaba d'aparèixer fa 3 mesos o 3 mesos i mig del no res, bé, del no res no ben bé, permet, em dona informació sobre llibreries, em diu com programar funcions i em permet fer moltes coses. Quantes coses podem fer? Doncs, per exemple, com programar un web service amb Java, coses que s'expliquen a assignatures de màster. Què més? Doncs, per exemple, resoldre queries d'exercicis de l'assignatura de bases de dades que tinc confiança. Cap problema, generen les solucions que hem provat en el Postgres i funciona. I també en exàmens de bases de dades hem vist que ens genera àlgebra relacional, o sigui, ja no únicament codi SQL, que seria més habitual, això genera àlgebra relacional i genera OCL per si algú està fent assignatures doncs, de UML amb OCL. A més, doncs, per exemple, li puc demanar que em generi gràfics o que em faci programes perquè em representin el gràfic directament, o li puc demanar que em dibuixi un taulell d'escacs i de vegades s'equivoca, però com que jo puc comprovar si el taulell d'escacs està ben pintat o no, li puc dir que no està bé, li demano que el corregeixi i en català em dona un programa que em dibuixa un taulell d'escacs. Un professor en un curs anterior em va dir el ChatGPT no és cap problema per la meva assignatura perquè nosaltres fem matemàtica discreta, els alumnes han de representar grafs i no hi ha... i això no ho fa. I li vaig preguntar, escolta, puc representar grafs i màquines d'estats amb algun llenguatge escrit?
tipus text, em va dir que sí, que hi havia dos llenguatges, el YAML em sonava i vaig dir, doncs escolta, doncs dona'm un exemple de programa de graf en YAML i fes-me un programa en Python que me'l dibuixi i ràpidament em va generar un graf amb YAML i un programa que em dibuixés, em representés aquest graf. També amb una assignatura de màster actualment tinc els meus estudiants generant BPEL, que és el programa, és el llenguatge executable de BPMN, de Business Process Management Language. Abans ho fèiem al revés, abans dissenyàvem els processos amb el llenguatge de modelat i els passàvem a BPEL per executar-los. Ara no, ara el que fem és li expliquem en text natural el text els processos en el ChatGTP ens genera el BPEL i des del BPEL li demanem que ens dibuixi el BPMN, o sigui, és el món al revés. I a més, ara fa una mica més d'un any, GitHub, que és una plataforma que pràcticament tots els nostres estudiants utilitzen, va va posar a disposició dels seus usuaris, actualment és de pagament, tot i que hi ha una versió educativa, que es diu Copilot, i aquesta eina s'integra en els entorns de desenvolupament i et va donant consells, et va suggerint codi, et va comentant el teu propi codi i va fent tot tipus d'assistències en la programació a base d'això, de generar solucions només entenent el teu codi, entenent el teu programa, entenent tot el teu projecte i proposant coses. Doncs d'això anem a parlar. D'això anem a parlar en aquest curs, és a dir, tenim una oportunitat, tenim un problema, els desenvolupadors de software ara com ara tenen una eina que et permet navegar per totes les possibles documentacions de les APIs i trobar la resposta 10 o 20 o 100 vegades més de pressa. Tens una eina que et resol o et suggereix et desenvolupa petites funcions, et desenvolupa petits programets i fragments de codi i una eina que dintre de programes grans t'ajuda a augmentar la teva productivitat. Amb la qual està claríssim que tots els desenvolupadors o enginyers de software estaran utilitzant aquest tipus d'eines i això té un impacte a les nostres assignatures. Hi ha l'efecte calculadora. La calculadora és una eina que permet fer càlculs sense equivocar-se i automàticament. Aquestes eines s'equivoquen i molt, però tenim estratègies per resoldre-ho. Però la calculadora el que fa és que deixem de saber fer aritmètica bàsica. Llavors, fins a quin punt utilitzar aquestes eines evitarà que els desenvolupadors o que els estudiants de primers anys o més avançats no adquireixin les habilitats bàsiques i fins a quin punt aquestes habilitats bàsiques seran necessàries. Són preguntes importants. Aquest curs, doncs, com funcionarà? Aquest curs funcionarà de la següent manera. Tenim dues sessions síncrones en les que els dos instructors estarem presents i en les que doncs, fareu preguntes, us proposarem coses i ja veurem com les dinamitzarem. Però el que tindrem és, per una banda, el curs estàndard que jo he fet sobre ChatGTP que he ofert a tots els professors de la UPC, un curs que va tindre una demanda massiva, més de 250 professors han demanat participar en aquest curs, hem pogut atendre gairebé la majoria d'aquests professors i de pas, i de fet ara actualment, després dels 4 grups que es van fer el mes de febrer, doncs ara aquesta setmana en paral·lel doncs hi ha 2 grups més del curs bàsic. Aquests continguts també us els oferirem a vosaltres, els continguts de ChatGPT, oportunitat i repte per a la docència, doncs hi són i us els anirem posant a la vostra disposició. En paral·lel, el professor Daniel Amo ha preparat 4 vídeos curts en el que us dona una introducció a Copilot i com funciona i us convidem a que us l'instal·leu i que el proveu. I després, mentre preparàvem el curs amb en Daniel, doncs en una videoconferència que jo vaig decidir enregistrar, vam veure doncs, que ens havia sortit una classe molt bona, un material molt interessant en el que discutíem doncs, precisament sobre les nostres inquietuds i les nostres experiències amb aquestes plataformes i a partir d'aquí doncs, vam decidir doncs, que ens havia sortit una classe molt bona i us la compartirem. En aquest cas és una mica llarga i per tant la tindreu en format de vídeo i la tindreu també en format d'àudio. Mica en mica anirem alliberant el contingut perquè ho aneu mastegant a poc. Esperem que us sigui interessant, estem convençuts que és interessant i esperem que us sigui de moltíssima utilitat. Així que comencem. Som-hi.